La tribu de Catalunya Ràdio, amb Tatiana Sisquella. Amb tus pensamientos, siervos de tu grandeza, basta, digo, Lucrecia. Por el cielo que no te escucho, entrégate ya a mí. Si no, mi odio excitado en lugar de las tiernas caricias de la muerte hará pedazos. És la veu d'una actriu, d'una senyora actriu, podríem dir. És tan i tan gran que en pot fer fins a 5 de diferents ella sola durant 75 minuts sense l'ajut de cap altre actor que li doni la rèplica. Per poder fer això cal tenir un molt bon dramaturg i ella ha triat el millor, William Shakespeare. Però amb això sol no n'hi ha prou. També fan falta moltes i moltes taules per poder pujar a l'escenari i defensar un monòleg, entre cometes, d'aquestes característiques. I qui millor per fer-ho que la gran Núria Espert. Senyora Espert, bona tarda, com estem? Hola, bona tarda. Un dels grans referents del teatre català. Un referent? Sí, sense falsa modèstia, eh? No, sense falsa modèstia. Em sento una bona actriu catalana, sí. I n'hi ha diverses, eh? Uh-huh. Són diverses. Acostuma a anar al teatre, vostè? Sí, molt, molt. Molt. I ho fa saber a la gent quan hi va? Aquell que em dona les entrades només. Ho dic perquè seria com retransmetre un partit del Barça i saber que en Puyol t'està escoltant, no? Una miqueta, si haguéssim de fer la comparació. Sí, vaig a veure els bons espectacles, diguéssim, uh-huh. I sóc molt bona espectadora, no se'm passa mai pel cap això, jo ho faria d'una altra manera, sinó sempre acceptant el que s'ha volgut fer i a veure com ha sortit, no? Com és una bona espectadora? Com hauríem de ser nosaltres per ser uns bons espectadors de teatre? Més innocents, més innocents que jo, igual d'entusiastes, exigents i generosos. I diria, quina nota li posaria al teatre que s'està fent avui dia a Catalunya? Cada un parla d'allò que li està passant a cada moment i la nota ara seria molt alta perquè quan vaig començar a pensar en aquest projecte de la violació de Lucrecia no em podia imaginar de cap manera que fos una cosa que arribés a tothom. Al contrari, tenia, mentre treballava la versió, la idea, perquè anava a dir el temor, però no, la idea de que era una cosa molt interessant per a mi, de molta, molta, molta qualitat, amb molta dificultat, però no pensava de cap manera que pogués ser un èxit multitudinari com ho està siguent en aquesta tournée que no s'acaba mai, que és tan dura de fer, no? I ara, finalment, Núria Espert s'ha atrevit a fer aquest text. Per sort, per tots els seus espectadors. Vaig treballar 3 mesos molt seriosament amb l'adaptació, la dramatúrgia, que se'n diu. Vaig pensar que no, que necessitava algú des de fora, perquè era cada dia em semblava més difícil, cada dia trobava més dificultats, cada dia corria més perills de ser pretensiós o de ser un pèl esquizofrènic el fet de fer tants personatges, o exhibicionista, o brut, simplement que no es llegís immediatament quin personatge estava representant. I llavors vaig fer el gran encert de la meva vida, que va ser anar a buscar amb una persona que no coneixia, però de la que m'havien parlat, de com dirigir els actors, de que era pesadíssim, de que tot ho feia repetir 200 vegades, de que era molt profund, de que adorava els textos, de que adorava els actors i de que els feia viure experiències més profundes que habitualment. I llavors el vaig cridar, no havia vist la seva funció, que era la funció por hacer, i ell es diu Miguel del Arco. I ens vam trobar i ell li havien dit el dia abans, voldries dirigir a la Núria en la violació de Lucrecia? I ell va dir, sí, i es va posar a llegir l'obra, que no havia llegit, i va arribar i va dir totes les paraules que jo pensava, va parlar de la dificultat, va parlar de l'emoció, va parlar de la intensitat, i va dir que era trepidant, i va dir que era com un guió del Tarantino, i jo vaig dir, ai, sí, aquest sí que em va bé. Si m'hagués dit, esclar, el Shakespeare tan difícil, tan solemne i fet per una sola persona, i tot això potser m'hagués desinflat. Saps què passa? És quan es mira enrere i es veuen tantes coses que he fet que sembla que tot tingui un pensament únic i una carrera tan ben portada, i així és molt recta. No, no, no.
les coses van sorgint i si fas allò que t'agrada acaba tenint la coherència del teu caràcter i de les coses que t'interessen. Vostè ha fet teatre, a més, durant tota una vida, que és gairebé una part de la història d'aquest país i, per tant, també de la dramatúrgia d'aquest país. Sí. Com han canviat els textos durant tot aquest temps? Tanta gent amb tants problemes monumentals. La gent es refugia en el teatre. I això, verdaderament, és una mena de premi, d'alegria. Això va passar també al final del Franco. Això va passar a partir del 68, 67, fins al 75. Però llavors hi havia unes raons molt clares, i eren que el públic que ens venia a veure, el fet de venir a veure'ns era una afirmació de manera de pensar. S'estaven posicionant. S'estaven posicionant, sí, exactament. I ara es venen a protegir, jo crec. Com més adelanten els sistemes, més estrany resulta sentar-te en una sala de 200, 300 espectadors i que et facin una funció per tu aquell dia, que mai més tornarà a ser igual. Ha estat un plaer i un honor tenir-la avui a la tribu, a Catalunya Ràdio. Ja tenim ganes que sigui dijous que ve, que siguin 8:45 del vespre i que es faci fosc al Teatre Lliure de Gràcia, perquè volem veure com una de les actrius més grans de casa nostra defensa ella sola 5 personatges damunt de l'escenari. Núria Espert, gràcies per haver vingut aquesta tarda amb nosaltres. Moltes gràcies. Adéu-siau. Qui ho havia de dir després de anys que seguiríem endavant, noves cançons, més il·lusions amb un cop d'efecte inesperat. Qui ho havia de dir després de tants anys que tindríem més força?